Bona tarda. Salutacions als participants en la conferència Crisi Global, l'hora de la veritat. La veritat és molt important i hem d'actuar d'acord amb la veritat. Vegem quins són realment els problemes que tenim davant nosaltres. Hem d'analitzar-los amb honestedat i tractar-los amb responsabilitat, basant-nos en els nostres valors, per a fer el millor que puguem per nosaltres mateixos i pel medi ambient. Al cap i a la fi, el medi ambient són tots els éssers vius i tots els animals. Hem d'abordar aquestes qüestions amb respecte. Si fem del respecte la base dels nostres valors, tractarem a la naturalesa i al nostre entorn com hem de fer-ho. No els contaminarem. Per què no? Perquè això és una falta de respecte. Si tractarem la natura amb respecte, no contaminarem el medi ambient. I si ho fem tan bé com sigui possible, és a dir, si li donem valor i ho fem de tot cor, si apreciem tot el que fem, llavors establirem les bases per a enfrontar la crisi. I és molt important entendre a què ens enfrontem i no donar per descomptat el que ens diuen els altres. En títol personal, compartiré amb vostès una idea molt important sobre la crisi. Estem parlant d'emissions de CO2. Aquest és el leitmotiv de tots els fòrums, però, al meu entendre, el CO2 és només una distracció. Hem de centrar-nos en la lluita contra la contaminació, perquè la contaminació no és més que un balafiament, un desaprofitament dels valuosos recursos de què disposem. Per tant, si prevenim la contaminació, tractem el medi ambient amb respecte per dues raons. En primer lloc, utilitzarem menys recursos malgastant menys. En segon lloc, tant positiva com preventivament millorarem l'entorn en el que vivim. I el més important que vull transmetre a tothom és que hem d'entendre que la naturalesa no ens necessita. Som nosaltres els que necessitem la naturalesa. Si no cuidem la naturalesa que ens envolta, simplement no tindrem un lloc on les nostres futures generacions puguin viure felices. Gràcies.